Hombre, está.
aquí, vosaltres? Cadai, no! No, no, ay, a morir, no, ay. No, no, ay, ay, ay. Donem fe de que... La moto, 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 moto. Què és, un cabrón? Bote! ¡Vote dividés! ¡Qué es un cabrón! ¡No, qué, no, qué! ¡A por el bote! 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 ¡Porra! Prepareu les guillotines, que ja sóc a la ciutat. D'en Pallofa sóc la irreverència i els collons, no sé si se'n veuen des d'aquí, els collons se m'han inflat veient com la seva herència l'Ajuntament
s'ha carregat! Del manicomi! Més cap a doctor, unes pastilles, doctor, unes pastilles, doctor, unes pastilles, doctor, unes pastilles... Tira, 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 tira! Del manicomi més capat per dir veritats com a punts. Tal i com han demanat els pejofes ja hi fons. M'han dit que hi ha censura, que el pejofa de Mataró avui com en dictadura no podrà dir el seu pregó. Feixistes! La cultura a Mataró ja fa temps que fa pudor. I si no entrem a l'acció, aquí no hi haurà revolució, penya. De qui seran els carrers? Nostre! Vinga, que senti el poble, que senti el poble! Vinga, polítics, escolteu això! El regidor de Incultura, el regidor de Incultura, el senyor Xesc Gumar, se li deu posar ben dura quan es posa a retallar. Ei, Gumar, on estàs? Ei, Gumar, aquesta és bona. Que se us escapen els vots i com et va passar amb la dona, se'ls emporten els de Vox. Amb la Mamarota i la Shakira te'n pots anar a la festa. Tots tres són la mentida. Porteu banyes a la testa. Hasta que explote, ara bledes i puré. Està ben prim el paio. Ja no serà un patiment per festa major que s'enfonsi l'Ajuntament quan surti a saltar el balcó! Déu-n'hi-do, quina loteria, paio! Portes 8 anys apoltronat. Ho veiem dia a dia com empobreixes la ciutat. I vosaltres calleu, perres! I els seus socis d'En Comú són uns tios progressistes. Morales, on ets? Morales, t'ho dic a tu, fots un fanstic que vomites! I si caminant per Mataró us fan pudor les sabates, mireu-vos la sola de les sabates, que no siguin remombasses. La política municipal ha virat cap a la dreta, el govern fent l'animal per una ciutat ben neta, oi? Que bonito, no? I amb batudes racistes perseguint l'ocupació, ja tenim tot el PSOE fent de Vox a Mataró. De patranya, la paciència s'ha acabat i el poble crida puta Espanya i puta... Generalitat! Sí, senyor! Puta Espanya i puta Generalitat! Puta Espanya i puta Generalitat! Puta Espanya! Un moment. I què passa? Don Juan Carlos està per allà baix, no? Aún estàs en Abu Dhabi. Pues traiem unos buenos fardos i que la festa no s'acabi. Una monarquia! Visca mi rofia! I ja que m'hi he posat, el següent cap al serró, pel fill de puta li ha tocat en Dani Alves, per violador. I el pallofa de l'any passat, que era un agressor masclista, l'Ajuntament ve que ha callat, però jo sí que el tinc a la llista. Pilleu licetes al Nacho Vidal. I si no teniu tantes peles, a recollir-les al Parc Central. Mi liga, mi compa, queremos farlopa! Mi liga, mi compa, queremos farlopa! Mi liga, mi compa, queremos farlopa! ¡Hijos de puta!
Si voleu fer l'opa, si voleu... Dan una pastilla. Si voleu fer l'opa, preparades totes neu, tingueu a punt la cartera, molts guillets per si us trobeu el camell de l'Albert Rivera. Expropiem la policia, que ens tornin el que ens han pres. Per vosaltres, la mercancia. Pel poble, la festa és... Sí. Societats de l'Ajuntament, volem el pallofa més cabró, el que fins i tot sembla de ment. I no això que ens han fotut, sense crítica ni res, que més que un rei sembla vingut del club del Super 3. Vinga, flashback, flashback, xin-xin-xin, a bailar todas. Carnsia. Ja ha arribat el carnaval, a follar tots com conills. Que això sigui una bacanal i, si cal, pares i fills. Sóc el nou pallofa 45è. Qui de cony i polla li canta l'alè. Gran rei follador i ateu. I la veu del poble, si en voleu. Visca el carnestoltes popular. Visca Mataró! Visca! Visca el poble en lluita! Visca! I visca Catalunya! Lliure! Thank you.
vols? Em vols una mica? Mira, que guapo! On teniu? No tant com jo, eh?